La mostra va sorgir perquè teníem en el cap fer un projecte singular, original, per al nostre poble. Teníem una inquietud i era nugar el nom de Xirivella a algun projecte cultural, pues això, que poguera ser orgull del poble, que d'alguna manera llevara una imatge reputacional de ciutat dormitori. La mostra educa, i educa en molts valors pedagògics. L'exemple més clar està en la mostreta. Tot el públic infantil i de primària dels col·les de Xirivella passen per ella i, per tant, s'està educant en valors de solidaritat, de tendresa, tot el que comporta el món i la figura del clown. Nosotros nos reunimos los lunes, 2 horitas de clase con Amaya Prieto, y la verdad es que nos lo pasamos muy bien, reímos, disfrutamos y luego pues preparamos alguna cosilla. Cuando tú creas un espacio de libertad, en donde no hay juicio y en donde las personas pueden actuar desde su parte más auténtica, eso hace que al final confiemos cada vez más en nosotros mismos y que nos queramos un poco más. Jo, com a director i responsable, em sent molt orgulloso de que sempre la mostra ha estat vinculada a l'educació i a la solidaritat. Hi ha que ser orgullosos al carrer i celebrar aquests 25 anys i cridar que som ciutat pallassa. I el repte és que quan ho cridem, s'ho cregam i la gent que encara està ahí, que s'ho està pensant, que evidencia, que estigui orgullós, que senta la mostra pallassa com a un element propi de Xirivella. Té molt que veure en això, perquè totes les persones que any rere any estan gaudint de la mostra, evidentment ja tenen una altra perspectiva de la meravella que és el món del clown i de tot allò que representa, que és, en general, l'essència del ser humà, el millor i el pitjor, però sobretot, la tendresa i les ganes de ser millors i de gaudir de la vida.